Cardedeu va acollir un moment històric de l'escoltisme i el guiatge català, la primera trobada de la Tropicat, pioners i caraveles de Catalunya. L'esdeveniment es va celebrar el 27 i 28 d'abril i va acollir a més de 2.000 joves d'entre 14 i 17 anys. Es va organitzar un campament de 575 tendes a campanya al Parc Pompeu Fabra, més de 100 grups fent ruta i 60 entitats col·laboradores i voluntaris. La trobada tenia com a objectiu fomentar la coneixença, l'intercanvi i la diversió entre els joves, així com el servei a la societat i la millora de l'entorn. Per això, els nois i noies van participar en més de 30 activitats d'aprenentatge i serveis a Cardedeu, com netejar un refugi antiaeri, pintar jocs tradicionals als patis de les escoles, una visita per les instal·lacions de Ràdio Cardedeu, netejar el bosc, fer capses niu, reviure el 15M, un mercat d'intercanvi, recaptar aliments, entre moltes altres. Tot això no ho fem de manera esporàdica, sinó que de fet ho fem com a resposta a una de les coses que estem fent a l'escoltisme des de la federació, que és treballar per la unitat de l'escoltisme català. I per tant, per treballar totes tres associacions, Minyons Escoltes i Guies, Acció Escolta de Catalunya i Escoltes Catalans, sota la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge, doncs per anar tots més a la una i fer un treball més unitari. Amb més de 100 anys d'història, 20.000 membres a Catalunya i 40 milions arreu del món, l'escoltisme i el guiatge segueixen creixent any rere any.